Jo tinc una llibreta física encara. Tota la meva comptabilitat es basa en una llibreta. L'altre dia em van dir, si vols et faig un bízum. I jo fa molts anys que no tinc activitat sexual, com ja saps. I vaig pensar, hòstia, igual hi ha una nova pràctica sexual, com si com 69 o la fel·lació. La persona que m'ho va dir, no hi tinc molta confiança. No hi tinc una gran confiança. I vaig pensar, hòstia, aquesta persona... Però igual ara és la manera... Però no, igual ara pues, tot és fluid. I li vaig dir, no cal. Com dient, vaig a tope de bízums... Però jo no sabia el que és un bízum. A veure, n'havia sentit parlar, eh? No era la primera vegada que ho sentia. Però sembla ser que és una gran activitat, brutal. Doncs pues digue-li, et faig una transferència. No, perquè no és una transferència. És una aplicació. Sí.